Molt bona tarda. Abans de res, demanar-vos disculpes perquè per problemes tècnics avui tindrem un palet de delay. L'important, hem considerat, és que al final hi hagi debat, se sentin les veus i és que l'important és allò que diguem i no la imatge que podem produir. Per tant, repeteixo que demano disculpes, us demanem disculpes per aquesta imatge en delay que s'anirà mantenint, esperem que millori durant la transmissió. Aquest dimecres 28 d'abril, Miquelets TV va publicar un missatge a Twitter en el qual explicava que en menys de 24 hores els havien prohibit o banejat els dos comptes de Twitch que gestionaven, un de principal i un de suport, precisament per aquestes circumstàncies. Des d'aquests canals, Miquelets feia divulgació de contingut audiovisual en català, com són les sèries d'anime de la nostra infantesa sense cap mena d'ànim de lucre. Un dels comptes el van tancar després de 2 avisos o strikes, mentre que l'altre el van tancar directament i sense avís previ per part de la plataforma. Només 2 dies més tard, Twitter blocava el seu compte d'acord amb la llei nord-americana de protecció de drets d'autor, la DMCA, la Digital Millennium Copyright Act, força polèmica d'altra banda, sota l'amenaça de suspensió total. El comunicat de Miquelets, no cal dir-ho, i suposo que per això estem tots aquí avui, va aixecar un important debat a les xarxes socials que volem recollir aquí gràcies a la comunitat de Creadors TV. Deixeu-me dividir, doncs, aquest debat el dividirem en 3 apartats i seran els 3 apartats precisament que va fer servir Miquelets en el seu comunicat com a etiquetes. Va fer servir l'etiqueta Shadowbanning català, la més audiovisual català i Tots som Miquelets TV. Són 3 etiquetes que s'han escampat ràpidament a través de les xarxes. Primer de tot, doncs, deixeu-me presentar els nostres convidats, i és que jo avui només conduiré aquest debat. Els protagonistes de debò són Jaume Puig Garcia, ell és llicenciat en Comunicació Audiovisual per la Autònoma, guionista i realitzador, és soci de la productora Marac de Mediàtica. Per fomentar el català a les xarxes des de febrer d'enguany, impulsa el canal obert a Twitch, a YouTube i a Twitter, també com a eina per ajudar altres creadors a fer streamings, i és membre de Creadors TV, on els dimarts a la tarda fa política independentista amb els insurgents, els dijous a la tarda fa Natura amb Natura Oberta i gestiona altres seccions com Música Oberta o Galeria Oberta. Bona tarda, Jaume. Només per escalfar-nos una mica i per fer una breu síntesi del teu punt de vista, explica'ns què en penses de tot aquest debat. Jo us he donat 30 segons, allargueu el que considereu. Bàsicament el que volem és un primer punt de vista, una primera presa de contacte i a partir d'aquí parlarem. Hola, bona tarda a tots. Bé, en principi la meva posició com a guionista, com a realitzador i com a productor és que, clar, vivim els guionistes, els realitzadors, els directors, els productors, vivim de la nostra creació, de la nostra creativitat. Aleshores, evidentment, jo haig d'estar totalment a favor, d'alguna manera, de les societats que gestionen els nostres drets audiovisuals, perquè, clar, hi ha una rècua de gent a darrere que viu també gràcies a això, i si volem continuar hem de cobrar pels nostres drets. Farà cosa d'uns 10 anys o així hi va haver una ràtzia que va fer la Societat General d'Autors, aquesta que ha sortit ja ha quedat realment escaldada per culpa dels seus gestors, que anava pels bars exigint un impost revolucionari que es deia per poder tenir la televisió posada o la ràdio posada, entraven a les perruqueries i si tenies ambient musical et feien pagar drets. I jo, quan la gent es queixava, li deia, bé, si el teu fill visqués de fer música o de fer lletres de cançons o de fer audiovisuals, què pensaries si la fessin servir sense cobrar drets? És això.
Perfecte, moltes gràcies. Crec que queda clar. El nostre segon convidat és el Bonhome. Ell avui, per decisió pròpia i per tots aquests problemes tècnics que estem tenint, repeteixo i ho aniré dient, que ens sap molt de greu aquest delay que estem tenint, avui apareix amb aquesta imatge estàtica, potser ens ajudarà una mica a que corri una mica més tot plegat. El Bonhome és arquitecte de professió, ell ens explicarà per què es diu Bonhome o per què es fa dir Bonhome. És creador d'il·lustracions, contingut científic i polític republicà a Twitch i juntament amb altres creadors ha impulsat el grup Fandaverscat, des d'on fan una crida a tècnics de so i actors de doblatge per doblar sèries i jocs d'internet des de casa amb una diversitat de registres. La seva recent estrena ha estat amb una escena eliminada, mai doblada, de Star Wars. Ens expliques, doncs, Bonhome, el teu punt de vista inicial i, com dèiem abans, a partir d'aquí engegarem el debat. Bé, doncs ho resumiré amb unes paraules que va dir Gandhi el 2008, que són la violència no és la resposta, en tot cas és la pregunta, i la resposta és un sí afirmatiu. Ja està. Perfecte. Bàsicament, si cal més expansió és bàsicament que davant d'aquestes clausures de canals, en tot cas el que no es pot fer és tirar la tovallola, seguir endavant i contemplar aquestes vies com ha comentat el company i a partir d'aquí doncs, veure quines són els plans de cara a futur, però en tot cas no deixem que Miquelets TV mori. És a dir, és un projecte que ha aportat molt i que hauria de seguir endavant. Perfecte. És una de les veus que més hem sentit aquests dies i que ens ha fet obrir aquest debat. Per tant, moltes gràcies també per acompanyar-nos. El nostre tercer convidat és Noé Bosch Barrufet. Ell és llicenciat en Publicitat i Relacions Públiques per la Universitat de Vic i màster en Gestió d'Esports Electrònics a la València International University, fundador de Game Sports Lleida, amb qui hem fet diversos tornejos i hem tingut la sort de participar-hi també, on es dedica a promoure i crear competicions d'esports electrònics en col·laboració amb Riot Games, Konami, Epic Games, entre d'altres. I ara sí, doncs, és el teu torn, Noé, perquè ens expliquis el teu punt de vista inicial. Bona tarda. Hola, bona tarda, gràcies a tots. Bé, doncs el punt de vista, s'ha parlat molt i hi ha molts punts de vista, però principalment i nosaltres, com a empresa que ens dediquem a la diguéssim, explotació d'aquests drets, Miquelets TV, tots sabíem com acabaria, tard o d'hora més o menys se sabria que hi hauria aquest baneig. També, com que, ara ens ho explicaran, suposo, millor els Miquelets, però al ser una iniciativa, diguéssim, de crítica o per demanar una cosa que estem d'acord que s'ha perdut, que és contingut anime i contingut d'audiovisual en català, a partir d'aquí és el que diguem, no? Creativitats, estem en un món digital, les revolucions se faran diferents i aquesta és una d'aquelles que estem d'afrontar. Estem parlant aquí que hi ha 3 actors, com hem pogut parlar, el que té els drets, el que dona el canal, que seria Twitch, en aquest cas, que el que únicament que fa és, si a mi me surt aquí un avís una alerta al robot, panejo o tanco el canal i me llimpio les mans, i tercera part seria els consumidors, o en aquest cas, el que vol oferir aquest contingut i el que el vol consumir. I a partir d'aquí hi ha errors per part de totes les parts, entenc. És a dir, jo entenc que les grans corporacions són molt opaques, és a dir, aquí hi ha banejos sense dir-te, ja parlarem durant el debat de casos, però hi ha banejos que a gent que s'hi guanya inclús la vida i que no saben per què els han banejat un dia per l'altre, és a dir, és com si tanquessin la botiga de vendre el pa de casa i tu no sapiguessis per què no pots obrir la porta aquell dia, doncs així estem. I després també l'altre és buscar coses o promoure accions, perquè això ja arribarà a nivells més de cultura o més alts, diguéssim,
per a que aquests continguts que abans consumien altres generacions, com podríem ser jo amb Bola de Drac, etc., no ho poden consumir ara mateix els nostres fills o els nostres nets. És a dir, estem aquí. Perfecte. Un altre tema a posar sobre la taula, aquesta opacitat de les plataformes, una opacitat que el mes de juny de l'any passat, si no m'equivoco, vam poder veure quan van començar a banejar canals per temes de so, sobretot de música sense drets d'autor. Doncs, abans d'arrencar, deixeu-me, sobretot, agrair molt especialment a Miquelets TV la seva participació, que per motius que tots entendreu entrarà amb la veu distorsionada com ho hem pogut fer, i és que els problemes tècnics han arribat fins a última hora, hem estat fent proves i Miquelets doncs entrarà sense imatge, com és normal, com podeu entendre, i amb un so distorsionat per poder explicar la seva part. Així doncs, abans de començar, donarem la paraula a Miquelets perquè ens expliqui quina és la tasca del canal, quins són els motius pels quals sorgeix i quina és la situació actual, ja que una de les coses que ens feia obrir aquest debat era la seva pròpia reflexió de i ara què? Ara què és el que hem de fer? Seguirà o no seguirà Miquelets TV? Doncs perquè ens expliquin ells mateixos. Això hem volgut que hi siguin presents perquè un debat sense la seva veu no hauria estat possible. Hola, bona tarda. Bona tarda i gràcies per convidar-me. Gràcies a vosaltres. En tot cas, a la resta els hem donat 30 segons perquè s'expliquin, com és normal i comprensible, i perquè serà el que posarà context a aquest debat. No et tallis, vull dir, explica'ns tot. La qüestió està en que des de l'inici del projecte nosaltres hem sigut conscients que no és el mètode més correcte, no és la forma que s'hauria de fer, tampoc es volem posar com no es volem nosaltres sentir-nos com víctimes del que està succeint, perquè per això el focus de lo que hem estat reivindicant aquest temps i a més el que ha passat aquestes últimes setmanes no ha sigut tant com per nosaltres en primera banda, com com a resultat final, perquè també hi ha un sentiment personal en el que nosaltres estem fent i a vegades et dona també la sensació que hi ha una predisposició a fer-lo d'una forma més agressiva. Perquè no és una cosa que la fixació que han tingut les productores o distribuïdores amb nosaltres no ha sigut la mateixa quan han sigut uns dels actors que han estat afectats per la nostra activitat com si han sigut uns altres. Llavors, una cosa que nosaltres podríem esperar i que seria no positiu per nosaltres perquè des del començament no en traiem cap benefici econòmic ni personal, per això intentem també mantenir una certa neutralitat en la forma de portar el projecte i a l'hora de no treure de por rèdit personal ni res, per això també ens mantenim sense mostrar identitat ni volent beneficiar a cap tercers, per això tampoc no hem diguem contaminat el que seria el que nosaltres prometíem amb la missió del contingut que s'esperava. Nosaltres planificam una programació sobretot majorment d'anime i no hi ha hagut distorsió com per exemple podríem fer nosaltres altres webs i demés que foten publicitat per treure no només beneficis econòmics sinó doncs potser també publicitat, no? Perquè també és cert que hi ha hagut hi ha algun interès de tercers, alguna entitat o algun col·lectiu que ens ha volgut col·laborar d'alguna manera, però nosaltres la disposició mai era estar-se fer servir-los com si fos una mena
d'escaparate per a activitats que no fossin relacionades amb la creació de contingut en català o per reivindicar el que nosaltres defensem amb el projecte. O sigui, sense distorsionar el que seria l'objectiu des de l'inici, doncs hi ha hagut plataformes que sí que ens han demanat temps enrere deixar d'emetre certs continguts. Nosaltres estàvem oberts a que ens contactessin per fer-lo i ho vam fer de la manera més ràpida que podíem fer-ho per no distorsionar, perquè entenem que la nostra activitat no és correcta i que afecta a empreses o altres entitats del sector, com també treballadors. I com que la nostra missió no és fer-li la competència ni treure rèdit personal, doncs entenem que en el moment en què això a algú li molesta, doncs ho hem de deixar de fer. Quan m'ho van demanar, de la manera que nosaltres, agraït de la seva bona forma de dir-lo, i de dirigir-nos nosaltres directament per intentar primer fer-ho de bones, deixar d'emetre contingut que no hauríem de fer, doncs és l'efecte també que bueno, ens posava pals a les rodes per nosaltres poder continuar creixent, però començava a donar efecte de que hi ha un grup de gent que està intentant promoure aquest tipus de productes i n'hi ha gent també, molta més gent que ho està consumint pràcticament a diari. Productes que no es pertanyen en absolut a nosaltres i que de forma indirecta, sense tirar-nos floretes en aquest sentit, els hi fa la publicitat de que aquests productes que ells estan venent, ja sigui en forma física o a través d'altres plataformes, doncs els vulguin adquirir si volen col·leccionar aquests productes o per nostàlgia tornar-los a visualitzar a les plataformes que estiguin accessibles. Com que normalment el contingut que nosaltres emetem ho intentàvem que no fos accessibles per plataformes de vídeos on demand, plataformes semblant a la nostra, que és de la Twitch, per streaming o per contingut sota demanda, com Netflix o YouTube, al principi teníem el plantejament de que la nostra activitat no afectaria directament a l'espai de la distribució física, ja que normalment es complementa la distribució mitjançant la visualització per radiotelevisió o per streaming amb el que seria l'adquirir els productes de forma física. Nosaltres no som ningú per decidir si està millor o pitjor o si està millor, o sigui, si era correcte o no era ètic el que estàvem fent, però era una manera de fer-lo sense... O sigui, no anàvem a fer mal perquè intentem com que no estem fent la distribució física, per exemple, de sèries que estaven emetent, com si fos un top manta, no estem involucrats directament en el sector en què s'està distribuint. Que això no eximeix que fer-ho també de forma televisiva no afecti amb altres propietaris. Llavors, el punt, perquè només fèiem l'streaming de les sèries i per això ignoràvem en principi altres entitats que els afectés, encara que sigui només per distribució física, era el fet de que sí que potser hi havia sèries que es podien consumir col·leccionant els DVDs o Blu-rays, però no hi havia forma de veure-la per streaming o veure-la de forma televisiva. Perfecte. Si us sembla bé, doncs, agafant el fil de tot això que ens comentàveu, anem a obrir debat per poder sentir també l'opinió de la resta de participants. I és que una de les coses que ens comentaves ens serveix molt per introduir aquest hashtag
aquesta etiqueta shadow banning al català, no? Aquests dies hem anat veient gent que es queixava que aquest mateix contingut que estàveu publicant vosaltres se segueix publicant en altres idiomes, en aquest cas en castellà, i això no és un problema. No sé com ho voleu recollir, com voleu recollir aquesta pilota. Shadow banning al català, què és el que en penseu? Paraula pels col·laboradors. Introdueixo jo el perquè del hashtag i després parlar la resta, si vol donar la seva opinió. Perfecte, sí. Som-hi. Perfecte. Vale. Aviam, el tema de shadow banning, encara, o sigui, dels 3 hashtags era per nosaltres el més pretensiós, i això és una cosa que no... O sigui, no estava fet per accident, sinó amb intenció de ser una mica pretensiós, però en el sentit no perquè nosaltres siguem... Perquè la cosa no és només per nosaltres, sinó el fet de que plataformes, encara que no siguin correctes com la nostra, que no tingui la legalitat d'esdevenir i de poder ser consumida, el shadow banning, el català, representa la manca o la invisibilitat que tenim, que té la llengua catalana a internet i a la televisió, a la pràctica, perquè diríem la desaparició del català, i això és de la completa ignorància, perquè nosaltres no som ningú, però com a consumidors i com a i també com catalans, doncs tenim una impressió, i és si no només no tenim oferta de qualitat, no oferta de quantitat, perquè podrien tenir 1.000 canals de Twitch creant contingut, però no té utilitat si a cada canal de Twitch tenim una mitjana, per exemple, de 5 o 10 viewers. Si no hi ha una oferta atractiva perquè la gent tingui com a preferència consumir material audiovisual en català, doncs es deixa de consumir-lo, i llavors, perquè no hi ha demanda, i llavors es deixa de normalitzar-se amb els consumidors de parla catalana que acaben consumint el contingut en parla castellana. I si ens remuntem que nosaltres de la nostra generació que hem viscut la televisió de qualitat, per nosaltres és de qualitat, potser per l'altre no era, però tenir dibuixos o anime entre els 90 i el 2000, com sèries mítiques com Bola de Drac, per poder veure-les després de l'escola, i que el català s'aperllongués més enllà de l'àmbit acadèmic, això allargava i normalitzava que el català no només fos una llengua instrumental, sinó que també fos una llengua de convivència i una llengua que es tornés més personal. Si hi havia públic a Catalunya, com a les Illes Balears o al País Valencià, que tenien el seu nucli familiar, els pares i les mares de parla catalana, cap problema, perquè normalment la seva vida també la fan en el seu entorn, la fan amb aquesta llengua, però castellanoparlants, que també hi ha una gran majoria, si només es redueix la llengua catalana a les escoles, arribar a casa i canviar el xip i que no hi hagi cap alternativa per perllongar l'ús d'aquesta llengua, doncs es queden desús. Ho entenem perfectament. Digue'm, perdona. Sí. I el shadow banning és, en aquest sentit, és si tenim poca oferta, no en quantitat, sinó de qualitat, perquè encara s'hauria d'intentar crear o aconseguir material de molta més qualitat per poder substituir a un Rubius, perquè el públic català digui, bueno, tenim els nostres youtubers estrelles o els nostres twitchers estrelles,
substituir substituir el consum preferent de llengua castellana per públic català i donar-li aquesta empenta per guanyar una mica més d'espai. Si no només l'oferta de qualitat és la que no tenim, si no tenim una oferta de qualitat tampoc generem una demanda i llavors no tenim tampoc un potencial mercat perquè empreses vulguin invertir o vulguin apostar per al doblatge i això és el pes que més de la cua, que si no hi ha demanda per consumir doblatge en català, tampoc hi haurà oferta de doblatge en català i com que no hi ha oferta de qualitat perquè no s'aposta pel doblatge de sèries, pel·lícules o anime en català, no es genera tampoc demanda. I llavors al final el Shadow Banning és una espiral que redueix la llengua com si fos la llengua catalana com si fos el llatí, no? a una llengua instrumental per fer-la servir perquè l'administració t'obliga en alguns aspectes, gent que al seu nucli familiar la farà servir de costum perquè la tenen de per se, i a l'escola. A l'escola fins que canvi potser l'administració i deixi de ser, per exemple, obligatòria. Perfecte. Si et sembla bé, perquè veig molts al·ludits també al xat del canal. De fet, el canal de creadors.tv doncs, és precisament per això, no? Per generar més contingut audiovisual en català. Si et sembla, passem la pilota al Noé, que em sembla que volia parlar abans, i com que a més comentaves el tema del doblatge en català i de la necessitat de més doblatge en català, després del Noé passarem la paraula al bon home. Bé, sí, jo principalment crec que Miquelets TV ha fet una cosa molt interessant i això tenim d'estar-li superagraïts tant la comunitat de creadors com la de Gaming.cat, ha introduït molta gent a partir de records antics, no? És a dir, veure Bola de Drac, Musculman, jo vaig dir l'altre dia estava mirant Musculman, etc. O Musculator, com li dèiem aquí a Lleida. I la cosa és que ha fet entrar gent a nous canals que abans no coneixien. És a dir, jo tinc companys que tenen fills i van entrar a Twitch, es van fer un compte de Twitch senzillament perquè els seus fills poguessin veure Musculman amb el seu pare, etc. A partir d'aquí, que el contingut fos adient per les noves generacions, això sí que ho poso en dubte, ha canviat molt, és a dir, jo consumia quan era petit Bola de Drac i Musculman i Jinjo i tots aquests, però ara mateix els xavals joves consumeixen altres tipus de productes que potser tindríem de començar a crear nosaltres. És a dir, per GameSpots Lleida això és una cursa que acaba de començar, per molt que hi hagin Rubius o joies o coses d'aquestes, és una cursa que ha començat ara mateix, és a dir, està tot per fer. El que s'està fent ara no tindrà res a veure amb el que es farà d'aquí 5 o 6 anys i, igual que a Catalunya va passar una cosa que a tota Espanya, i això es parla de fa 15 anys, hi havia una xarxa que es pensaven que a les Espanyes canviaria el món i que se menjaria tot, que es deia 20, doncs a Patata Brava, a Catalunya, hi havia una xarxa que es deia Patata Brava, no sé si us en recordeu, els que sou boomers com jo una mica més grans, que era com un Facebook però a la catalana. Què va passar? Que quan tots els de Patata, el projecte va despertar una consciència i quan tots aquests usuaris de Patata Brava, quan se va acabar el projecte, van entrar a Facebook, automàticament va canviar, és a dir, tothom volia entrar a Facebook, que Facebook després va entrar abans per Anglaterra, França, Europa, etc. Però aquest canvi a Catalunya va fer que 20 ja no molava. És a dir, si estaves a les universitats de Catalunya, tu eres de Facebook. És a dir, tu entraves a Facebook i era un camp verd. No estem parlant del Facebook que hi ha ara. És a dir, aquestes plataformes han canviat molt en 10 anys. Però en aquell moment era un camp verd per a tots els joves que volien més connectar i tal i qual, i al final 20 va acabar morint i tothom se va acabar fent de Facebook. És a dir, ara estem igual. És a dir, aquestes plataformes tenim de pensar que hi ha Facebook Gaming, hi ha YouTube, hi ha Twitch i etc. Aquestes tres principalment. I aquí hi ha tot a fer. Se té de fer tot. A partir d'aquí, que hi ha un shadow banning. Jo no soc molt de teories de la conspiració, però també s'entén que es veu que quan tens una part o un company de viatge o digueu-li com vulgueu a nivell del que està passant aquí al territori espanyol, que tot el que sigui d'aquesta llengua ja és un atac. És a dir, ara es veuen amenaçats. I a partir d'aquí passen coses. És a dir, estem parlant que
no cal anar només a Twitch el que ha passat a Miquelets. És a dir, si la CEO de Twitter a Espanya té de dimitir al febrer per temes de censura que es van començar a aplicar des de la seu dels Estats Units amb el tema del Trump i tot això, i diu que és per tema de Catalunya per les eleccions i per el tema de Pablo Hasél, és que aquí hi ha una fixació. Vale? És a dir, aquí a Lleida hem tingut l'influencer més gran, que és el Postureig, també va rebre un ban que no sabia al principi per què l'havien banat la compte de Twitter i resulta que era per un vídeo de Will Smith de fa 6 anys que havia penjat, etc. I sense avisar, saps? Pues no, m'avises, ei, o retires aquest vídeo o te banejo. Vale. Però aquí és molt de cara a, primero te corto las alas y después te digo de por qué, saps? És a dir, que no... És això el problema que hi ha. I això és el que s'ha de treballar a partir de la comunitat, és a dir, la gran feina que estem fent tots amb diferents vies i amb diferents estratègies, però que alhora ens porta a promoure el català i a introduir aquestes noves generacions i barrejar-la amb les altres, vale? És a dir, estem en un moment que les generacions es repel·leixen, això ho hem de tenir clar, és a dir, si els xavals de 14 o 15 anys estan a TikTok, quan entren els pares se n'aniran a una altra plataforma, i això ha passat amb Facebook, amb Instagram, ara TikTok, i d'aquí 10 anys serà un altre nom. És a dir, això passa i això és el que s'ha d'estar al dia a dia. I a partir d'aquí, el contingut de Miquelets era molt atractiu per a mi, però jo també he vist alguns pares que han posat els seus fills davant d'aquells continguts i no els hi ha acabat de fer el pes. Bueno, no passa res, és a dir, s'ha de buscar el que vol aquest consumidor. Vale? Potser no és un copy-paste del passat al present, però el camí que han obert com a protesta, jo ho recolzo, vale? I a partir d'aquí s'ha de ser més intel·ligent que els altres. És a dir, hem estat, és a dir, almenys jo porto 20 anys, o portem 20 anys, que hem passat per emules, al final s'ha fet un Netflix, un HBO, perquè puguis pagar conscientment i tindre bastant contingut, si no encara tens l'internet per baixar-te coses, etc. I a partir d'aquí és una guerra constant on no s'ha de perdre el fil i sàpiga donar, com deia el senyor Miquelets, el contingut que el client o el consumidor vol amb el seu. També una cosa que us dic, jo no sóc molt partidari del doblatge en veu, és a dir, m'estimo més que ho subtitulin en català i que la gent s'ho llegeixi i ho escolti amb la versió original, que no pas doblar-ho tot com s'ha fet a Espanya, és a dir, amb coses que després perden tota la gràcia i inclús la pel·lícula canvia totalment. Si et sembla, doncs, agafem aquests temes, aquesta falta de transparència de les plataformes, ho dèiem, un dels canals de Miquelets ha estat banejat amb 2 strikes però l'altre sense, i aquesta necessitat que comentava Miquelets, que es generin espectadors, que es generi la necessitat de contingut en català i, per tant, més contingut doblat o no. El Noé ens deia que ell no li agrada tant que hi hagi aquest doblatge, però en aquest cas passem la pilota al bon home perquè, de fet, ells en la seva plataforma es dediquen a això, no? A intentar fer doblatge en català. Bon home. Sí, hola, bones. Doncs, de fet, sí. És a dir, la idea que neix a Fandavers és bàsicament que justament una de les coses que es va comentar durant la quarantena era el perill que TV3 es quedés sense contingut perquè justament tots els treballadors estaven a casa i, clar, al final arriba un moment en què si la quarantena s'allargava, doncs, òbviament, tots els productes que s'havien anunciat fins a X data, doncs, a partir d'aquella data, doncs, ja no hi hauria més pla. A partir d'aquí, la idea va sorgir per fer contingut doblat en català, però, com bé sabem, doncs, tot i que hi ha molts actors de doblatge en català i de molt bona qualitat, sovint, o almenys des del meu punt de vista, cada cop que miro una pel·lícula en català, sempre són les mateixes veus, que pot estar bé, perquè, és a dir, com dic, són uns actorassos i de molt bona carrera i, de fet, molts fan el doblatge tant en català com en castellà. En tot cas, si una cosa que recolzava aquesta via era la de doblar des de casa, perquè una de les coses que almenys m'ha passat a mi que durant la quarantena doncs, vaig començar també amb el tema de xarxes socials, el tema de YouTube i de Twitch, i és que si una cosa anima a la gent a fer contingut en català és quan els hi provoques el cuc de va, fes tu contingut en català. Perquè és en aquell moment en què et dones compte d'aquella gent que també fa el contingut en català i reconeixes l'esforç que fan, perquè no és fins al punt que et poses en la seva pell que llavors penses, hòstia,
hi ha un cert esforç aquí, hi ha un esforç en enquadres, amb els temes dels setups i totes les històries, el com enquadrar perquè es vegi una cosa, l'estar comentant un tema mentre estàs concentrat en un altre, és a dir, hi ha un esforç allà que en el moment en què fas que l'espectador es torni creador és quan allà es dona aquest valor i, sincerament, no arriba a ser perquè em faig un canal de Twitch i, sincerament, no estaria veient ni aquest programa ni molts twitcheros que ara estan a creadors. Ha sigut arrel d'unir-me que he conegut aquesta plataforma, tot aquest grup, i és des d'allà que d'alguna manera m'he fet fan d'aquest tema, en el qual m'ha dit, ha comentat el company Noé, que no li agrada el doblatge en català, que prefereix amb subtítols. Bueno, perfecte, hi ha una opció que és subtítols i poses els subtítols. Ara bé, hi ha gent que per dret hauria de tenir l'opció de doblat en català. És a dir, no estem dient que una cosa s'hagi de fer o no, sinó és més el fet que tothom té dret a consumir el producte com vol, no imposant ni retallant la manera en què es vol consumir. És a dir, si jo vull consumir unes pel·lícules doblades en català, haig de tenir l'opció, encara que la gent prefereixi no, és que amb subtítols, perquè així es capta l'essència, que em dona igual, sóc el consumidor, jo decideixo, jo vull veure-ho en català, i a partir d'aquí doncs s'ha de respectar. I a més, segueix sent un afegit a l'obra, és a dir, no és una gent que s'aprofiti d'aquella obra per fer carrera, sinó que al final no deixa de ser una forma de viure l'experiència d'aquella pel·lícula des d'un altre punt de vista més proper amb una llengua que més o menys a tu et sona de proper, d'estar per casa, d'estar pel carrer. Saps? És a dir, és per això que d'alguna manera impulso el tema del doblatge en català en pel·lícules. I després, el tema de Miquelets. Bé, estaven comentant pel xat, es veia venir i, òbviament, es veia venir que acabarien tancant, però deixa marcant aquest missatge de que fa falta contingut en català d'animació. És a dir, si hi ha gent, si paguem unes institucions, al TV3 i tot això, perquè ho facin, si no ho fan, si no estan realment aconseguint aquest objectiu, doncs, tio, deixem de pagar i comencem a mirar altres estructures molt més simples, amb molta més repercussió, que inclús Miquelets ha fotut més feina que el que ha fet a TV3 en aquests últims 10 anys. És a dir, si cal fer una estructura que no sigui tan cara com és el manteniment de les instal·lacions de TV3, és a dir, si amb uns programes, uns softwares i 4 ordinadors connectats amb blockchain fan tota la feina, doncs, coi, busquem una alternativa. Comencem a buscar fórmules de fer entreteniment en català que siguin en xarxa i des de casa. És a dir, si ha de ser tan car fer una producció professional com és aquesta, coi, doncs provem de fer-ho de forma casolana i si de forma casolana aconseguim una qualitat excel·lent, doncs, coi, millor que millor. Perquè si el problema és que no, és que costa molts diners els drets d'autor, no és que costa molts diners emetre, doncs, tio, abaratim. El que no podem fer és sacrificar l'idioma només per mantenir unes estructures que al final no fan la seva feina. Si et sembla, li tirem la... Broma. Gràcies, perdona. No. Disculpa, No, si et sembla, agafant el fil del que deies, li tirem la pilota al Jaume, sobre si és car o no és car produir i sobre els drets d'imatge. Jo crec que una de les circumstàncies que ha fet que tot canvi una mica, els que som boomers, abans ho deia el Noé, hem vist tot aquest canvi, no? Tota aquesta evolució tecnològica, és que avui en dia ens hem convertit tots en productors de continguts, no? Qualsevol té un canal de Twitch amb 5 viewers o amb 1.000 viewers, no? El problema és que gent que té productores, com ho pot ser el Jaume, doncs han de tenir en compte una sèrie de detalls com totes les qüestions legals que avui en dia tenim i que potser són antigues. Ara ens ho explicarà el Jaume, però que les productores tenen en compte i això encareix el producte, suposo, i en canvi els productes fets directament des de casa són molt més barats. A què es deu tot plegat, Jaume? Bueno, és que hem tocat molts... ens hem anat per moltes branques, En principi, si començo amb el tema Miquelets, no? Les plataformes tenen una pega i és de que els exèrcits o sigui, les companyies que tenen productes audiovisuals al mercat
tenen un exèrcit, uns grans exèrcits d'advocats només dedicats a la defensa del patrimoni d'aquestes empreses. Aleshores, estan buscant la manera de que tot el que hi hagi pirateig, d'alguna manera amb pirateig o amb un ús que no sigui lícit, es miri de controlar, perquè és la manera que ells tenen de tenir ingressos per una banda, pagar multimilionaris sous als seus consells d'administració, multimilionàries dividendos als seus accionistes, però de passada també fer producció, no? Aleshores, clar, Google, Apple... Espera, perdoneu, que em sembla que és el gos d'aquí. Ja està, disculpeu, és que al xat han sentit el gos i ja està. Són aquelles coses del directe, no passa res. Sí, és fantàstic, perquè precisament, bueno, total, que en principi... Té copyright el lladruc del gos? Sí, no, però està molt bé, Jo trobo que aquesta és la gràcia de fer-ho d'una manera... de fer una cosa que jo, quan vaig començar, era com a mínim s'havia de fer amb uns equips d'unes 10 persones i uns equips de microones fantàstics per poder arribar a Collserola i tornar i tal, per poder fer una cosa com aquesta. O sigui que realment és una meravella el que estem fent, no? Què passa? Que aquesta gent té les empreses plataformes d'alguna manera tenen aquest problema de que han de controlar això. Els grans posseïdors de drets de continguts són els que realment han posat diners perquè hi hagin aquests robots que per àudio o per imatge avisin de que qui està fent què, perquè no es faci servir. I clar, això ens repercuteix a nosaltres, que voldríem que hi hagués llibertat per poder emetre i poder fer servir qualsevol cosa amb internet, perquè ens vam acostumar fa molts anys a que internet tot era gratis. Ara ja veiem que no. Abans ja heu parlat del tema de les plataformes de pagament, no? Perquè de l'Emule hem passat aquí. Hem passat a Netflix o altres empreses, i clar, és normal que aquesta gent com Twitch, per exemple, o Twitter es defensin i diguin no et permeto, perquè ja he tingut, perquè els robots m'ho estan dient, tu estàs fent servir material que no és teu, que no tens els drets i per això et capo el compte. Per què? Perquè les condicions draconianes que posen a les plataformes et diuen que allò, per molt que tu facis, allò és seu i tu no pots fer-hi res. Clar, això per una banda, o sigui que per això hem de fer d'alguna manera que Miquelets pugui treballar, però d'una manera que no pugui ser capada, i això és una cosa que és molt més complicat, que jo crec que se'ns en va del terreny d'avui. Si el tema és fomentar la llengua, aquest debat que heu tingut ara, de que si s'ha de fer el doblatge o si s'ha de fer amb subtítols, el que abans deia el bon home, no ho acabo de copiar, perquè el que passa és que això depèn de la indústria. És la indústria la que ofereix una cosa doblada o la que ofereix una cosa subtitulada, depenent del mercat i depenent de la demanda, o sigui, en general de la demanda. El que passa és que si tens un poder polític a darrere, com era abans la Generalitat de Catalunya, en el que es crea TV3 precisament per normalitzar el català. Penseu que jo no vaig anar a l'escola en català, o sigui, llavors, clar, sabia a la gent que aquell moment tenien 20 anys o 25 anys, ens havien d'alguna manera escolaritzar de nou, i per això van posar, doncs, no sé, Dallas doblada al català, no? I per això Bola de Drac es va fer en català. Clar,
Què passa? Que si no tens un poder polític darrere que et subvencioni, la televisió no pot, la televisió, les empreses en general, no poden treballar per llengües tan minoritàries. Si no tenen això. Això passa a Dinamarca, això passa als països bàltics, hi ha problemes i quan hi ha problemes econòmics, els primers que pateixen són aquests recursos, no? Ho estem veient amb la qualitat, per exemple, dels doblatges que s'estan fent a Televisió de Catalunya. Des de l'any 2009, des de la crisi, de la debacle aquella econòmica que vam tenir el 2009, els doblatges de Televisió de Catalunya han anat a baixa perquè, a més, ells fan uns concursos també a la baixa, amb uns preus brutalment baixos. I què fa això? Que la gent que té un estudi de doblatge, que aconsegueixen lots, perquè es reparteixen els lots per estudis, no? Si hi ha 10 estudis a Barcelona, doncs hi ha 10 lots, depenent del que fas i el que has fet, que es reparteixen. Doncs clar, però els fan amb uns preus que són preus de gana, senzillament de gana. I per això algú ha comentat amb molt bon seny, amb molt bon criteri, que totes les veus són iguals. No sé qui ho ha dit. De dir, és que passa que em trobo que totes les pel·lícules són les mateixes veus. I és cert. Per què? Perquè són aquells que poden acumular takes, aquells que poden acumular convocatòries i takes, els que poden guanyar-se una mica la vida. I altres ja no hi van, perquè si dius, per una convocatòria i un take, que me'l pagaràs, però, bueno, és que és millor no saber quan s'està pagant avui en dia. Clar, és que, diu, no, jo no vinc si no em fots la convocatòria i un protagonista. Què fan? Acumulen, la gent acumulen perquè, clar, bueno, i també està passant això a Espanya, No us podeu imaginar, per exemple, una sèrie que estan passant ara que es diu Els Americans, que és una sèrie sobre uns agents secrets russos que estan vivint als Estats Units. No us podeu imaginar quan entra un secundari a parlar. Quan entra un secundari a parlar, és la vergonya. Bé, és que és una cosa espectacular, que dius, mare meva, aquest tio és que és el de Globo, que ha anat allà a portar el menjar i diuen, noi, vine aquí i fes un take, no? I macho, espectacular, O sigui, quina merda, no? I això ho fan, potser ho fan a Madrid o ho fan a Galícia, perquè, clar, la nostra indústria s'ha repartit, una cosa que es feia només a Catalunya, a Barcelona, ara doncs s'ha fet a tot arreu, on hi havia una televisió, no? Surt a compte, els productors hem de procurar cuidar el tema dels drets, clar, perquè si no, no podem continuar amb la nostra feina. És veritat que ha canviat la indústria, que deia abans en Lefren, amb el tema d'aquests canvis, no? Sí, estem creant contingut, i a més, des del mòbil i en vertical. O sigui, és que ara ja els programes d'edició et venen les últimes versions dient que ja pots muntar en vertical, i adaptar totes les coses que tens en 16:9 també adaptar-les en vertical, no? Per què? Perquè la producció s'ha socialitzat. Això, nosaltres ja no podem fer la feina que fèiem abans. Nosaltres abans érem una productora de vídeo, ara ja no som una productora de vídeo, ara som uns consultors, uns influencers, d'alguna manera, uns creadors de concepte, que ara els clients corporatius, i, per altra banda, ens hem de dedicar a fer producció per televisió, cosa que, com que hi ha una sèrie de monopolis i una sèrie de privilegis, ens costa moltíssim d'entrar. I, a vegades, no sé, et paguen 2.500 euros per uns drets d'antena, no? Clar, davant d'això, que et paga el mateix BTV, gairebé. Quan BTV abans feia producció, i quan tenien diners, a vegades et pagaven més. Avui en dia Televisió de Catalunya s'està pagant menys que el que et pagava BTV o 8TV per una cosa d'antena. O sigui, és una cosa vergonyosa.
Clar, no tenim una direcció política. I al no tenir una direcció política tenim problemes greus. Tenim problemes greus perquè, per exemple, el tema de la llengua va ser un greu error, el tema d'eliminar els canals infantils. Això va ser un error imperdonable i ho estem pagant, clar. Bueno, va ser imposició de Madrid, tinc entès. Això de clausurar. Però el tema d'una normativa que s'havia de pagar un cànon per tenir més d'un canal obert, era possible, i van decidir tancar-ho. Fem memòria, Perquè la situació a Catalunya era excepcional en quant a canals de televisió i bueno, aquí sí, és el que fem sempre, vull dir, quan juguem a Madrid, com deia el Noé, tenim les de perdre gairebé sempre. Si us sembla, avancem amb el tema per no estancar-nos i perquè ens hem compromès a acabar abans de les 9 del vespre. Recullo un parell de coses que han anat sortint i que he anat llegint pel xat del canal. Una és per què tenim el canal d'Esports 3 i no un canal d'anime. El canal d'Esports genera diners i el d'anime en consumeix. De fet, les televisions públiques no hauríem de generar diners, sinó que hauríem d'abocar els nostres diners amb aquell contingut que sigui més adient. No entro en que l'esport o l'anime sigui una cosa més adient que una altra i és que crec que les dues són necessàries. Sentia també reclamar que hi ha altres camins, vull dir que el camí d'abocar contingut sense els drets d'autor doncs era un camí que tots teníem clar on acabaria i que potser hi ha altres camins i en aquests altres camins jo vull afegir en paraules del Jaume, hi ha altres canals de televisió i és que només pensem en TV3 quan també tenim canals com BTV o com els canals de cada una de les regions i llegia pel xat també que això és culpa de les lleis europees. Jo crec que no. De fet, si tenim algun problema en les plataformes és que es basen en les lleis americanes i tenim molts problemes per després rebatre coses a nivell europeu. Si us sembla, avancem amb la propera etiqueta que era més audiovisual català. Donem la paraula de nou a Miquelets per si vol rebatre alguna de les qüestions que han sortit perquè ens avanci ràpidament i és que ens quedarà poc temps per què aquesta etiqueta més audiovisual català que em sembla bastant obvi i a partir d'aquí tornarem a repartir paraules. Vale. Doncs aquesta etiqueta, si no recordo malament, la va començar a fer Plataforma per la Llengua o hi havia un Twitter que l'estava fent i vaig aprofitar com que tenia sintonia amb els últims esdeveniments, digo, la afegeixo perquè sumarà també. Va també una mica lligada a lo que he comentat abans del shadow banning del català, que com que no hi ha oferta de qualitat, hi ha poca demanda i això fa que aquest més audiovisual en català no tingui efecte i també el fet de que com que no s'està doblant el contingut més comercial doncs falta aquest tipus d'audiovisual. Tenim molt altre tipus d'audiovisual amateur o tenim l'audiovisual més tradicional a la televisió però ens falta més audiovisuals moderns i que avui dia són el target del consum a les plataformes més comercials. Aprofitant per lo que més o menys heu dit tots, és molta cosa. També m'he estat llegint el xat, que m'agradaria també donar alguna al·lusió, o sigui, per comentar cosetes, coses del canal o coses que també s'han comentat aquí el resta de companys. Per on empiezo? Aviam. Les primeres coses que s'han comentat és el consum, o sigui, les noves generacions, no sembla que ha sigut el bon home, com que quan parleu encara no reconec les veus i la imatge no es veu gaire fluida, no sé qui ho ha mencionat, però sembla que ha sigut el bon home. Les noves generacions consumeixen nou contingut i no consumeixen de l'antic. No sé qui ho ha comentat ara, però bueno. Crec que ha estat el Noé. Noé? Vale, Noé. Sí. Doncs és cert
però també és cert, penso jo, que és perquè tampoc hi ha aquesta oferta de l'antic, que és una mica l'espai que nosaltres volíem cobrir, perquè no estàvem, perquè sí que vam fer recentment un fansub aquestes últimes setmanes, però nosaltres estàvem fent fins ara sèries que ja s'havien emès a la televisió fa 10 i 15 anys o més. O sigui, que no en trobes tampoc amb certa no ho trobes a les plataformes que s'estan consumint, com Netflix o HBO o Disney+. Que seria un punt de, bueno, no es consumeix per això també. Deixa'm posar-hi només una falca, i és que últimament estem veient els tops de canals més vistos a Twitch, com deies, bueno, suposo que són les dues coses, no? Els dos canals de Miquelets estaven ja entre els top 5 o top 10 de canals més vistos en català. Això vol dir que el consum tant era de contingut nou com de contingut més antic, no? Com aquest que compartíeu vosaltres. Seguiu. Sí que és cert que per les noves tecnologies, el tipus d'entreteniment que es consumeix és diferent. També per les modes, el material que es consumeix molt avui dia és la creació de contingut d'entreteniment, com són el YouTube, a Twitch, els videoblogs o minidocumentals que es fan també, els típics de tops, que normalment és un contingut molt més escuet en temps, és més curtet, vídeos de menys de 10 minuts, i normalment animes, sèries o pel·lícules són mig o llargmetratges, que sí que es continuen consumint, però els joves prefereixen. Per això també, que és un punt interessant de quina ha sigut l'evolució de les xarxes socials, i és que cada vegada el consum de la informació és més breu, com més ràpida sigui la informació, com per exemple abans teníem Facebook, que podies allargar-te amb paràgrafs molt extensos, un text molt extens. Després Twitter ho va acurtar a 150 caràcters. És molt més atractiu Twitter per donar informació més concisa. També és veritat que t'ajuda a fer un resum i arriba millor la gent. Després tenim el format imatge, que és més ràpida la informació que arriba, que no amb les xarxes per escrit, que seria Instagram, Snapchat o també Facebook i Twitter també es publica per imatge, però el target de fer difusió per imatge és Instagram o Snapchat. I ja l'últim, el que ha patit més aquests últims anys, és TikTok, perquè justament la seva brevetat i el seu dinamisme fa que puguis satisfer la teva necessitat de consumir o d'entretenir amb molta més quantitat. Sí que és veritat que l'evolució de qualitat d'aquest streamet per mi és mediocre, perquè no aporta a nivell personal no t'aporta experiència. 15 segons de vídeo TikTok no aporta cap experiència. És una informació que s'elimina ràpidament del cervell, i en canvi un anime, un shonen com Bola de Drac, a part de que dona més temps d'entreteniment, sí que t'aporta una experiència i t'aporta un ensenyament o t'aporta donar una il·lusió, dona sensacions. I a més és una cosa que els que hem viscut a l'època de l'escola, de primària o de secundària, el K3, doncs acabar del migdia de veure algunes sèries i comentar-les després a la tarda o veure-les el dia següent al pati i comentar-les és una experiència que, per nosaltres és molt nostàlgica. I això ha arrelat molt, no? O sigui, jo sempre recordarem el moment que Goku es transforma en Super Guerrer per derrotar Freezer, i difícilment trobo que la nova generació no es recordaran mai dels últims TikToks que s'han vist, que s'han folio a tope i no... I això és amb el tema del contingut nou, perquè m'enrotllo i me voy, va. El contingut nou versus el contingut antic. Sí, el contingut nou s'està consumint molt més, és molt més atractiu per captar la gent, que és el que volen les plataformes comercials, volen captar gent, que estiguis el major temps possible enganxat amb ells. Si tens un llargmetratge o un migmetratge, segurament tens més possibilitat de no veure per complet el vídeo i marxis de la plataforma, que si tens 300 minimetratges, perquè serviran per
augmentar més la retenció i passaràs més temps a la plataforma, consumiràs més engagement, tindràs aquesta plataforma es lucrarà més per la publicitat i tu estaràs perdent temps de vida, pràcticament. En canvi, normalment no és un contingut de qualitat, que sí que tenen les sèries, les pel·lícules o els animes. Els metratges tenen més qualitat normalment, no sé que no estiguin ben fets, que no això. Sí. Si et sembla, passem la paraula al Noé, perquè estem parlant molt de nous continguts. A més, de fet, ell ha estat qui ha introduït el tema, no? I estem parlant de més audiovisual en català. El Noé des de Game Sports Lleida fan un contingut nou, no? Fan eSports, un contingut jo crec que adreçat a una altra manera d'entendre aquest contingut audiovisual, no? Hem estat parlant molt de les sèries d'aquesta nostàlgia que tots tenim. Llegeixo molt pel xat sobre fills i filles i a més som aquí tots bastant boomers. No sé si és que el problema és que hi ha d'haver un contingut per gent més jove i un contingut per gent més com nosaltres que busquem la nostàlgia i que també hem aterrat en aquests espais nous com poden ser Twitch, no? Sí, jo només tiraré un segonet enrere al tema que portàvem abans, per aclarar dues cosetes. És a dir, sempre que ha quedat en l'aire el baneig de la segona compte de Miquelets, tinc aquí les directrices de la comunitat de Twitch, i resulta que hi ha un apartat, incomplimiento de la suspensió, que diu que si tu vols aquests banejos els vols saltar o trolejar, diguéssim, amb altres comptes o això, automàticament també se te tancaran, suposo. Es decir, además tienes prohibido usar tu canal para mostrar, cuentas o identidades, o bien apareciendo en la cuenta de otro usuario, conllevará la aplicación de medidas adicionales contra tu cuenta, no podran llegar a la suspensió indefinida, ¿vale? És a dir, que això ja ho tenen ells previst a la llei, ¿vale? Això ho deixem a part, però jo crec que explique el baneig al segon canal, ¿vale? El de Twitter jo ja crec que és una mica de seguiment, ja ho he explicat abans també, perquè tant el Hasél com a les eleccions catalanes d'aquest febrer ja va marxar la CEO de Twitter a Espanya per les directius que s'estaven llançant des dels Estats Units, és a dir, que ho creia que era censura i perquè el cap de dalt dimiteixi amb un càrrec com aquests tan importants, jo crec que aquí hi ha alguna cosa intermig, i a partir d'aquí, el que em comenta és contingut. Jo crec és com, estem en aquell debat de si es llegeix més ara que abans, m'entens? És a dir, jo crec que ara mateix els joves inclús poden arribar a llegir més que inclús la generació dels meus pares, que sempre ens deien abans llegíem molt al col·legi, els llibres, etc. És a dir, jo ara veig joves que amb una actualització de parche de League of Legends, allà hi ha 10 pàgines de llibre tranquil·lament i se les estudien i se les memoritzen per saber jugar al joc. Jo això no ho sé fer, jo soc un ferro amb aquest videojoc, els de Valorant ja són un altre nivell, no? És a dir, estem en aquest mateix nivell, però els xavals que volen aprendre a jugar amb aquests jocs, és a dir, s'estudien el joc. És a dir, ja no és un joc de que jo faig una historieta, etc. No, és que ara tens d'aprendre les habilitats i la història de cada jugador per saber com penetrar com a equip dins del videojoc i guanyar les partides. És a dir, és un món i això implica llegir. Aquest contingut està en castellà. Sort que hi ha iniciatives que també intentem doblar jocs, etc. en català. Però, clar, tot això és un pressing que s'està fent aquí en llenguatge espanyol, perquè hi ha Llatinoamèrica i hi ha Espanya, ho fan amb ells i després, com que aquests ja lo entienden, pues venga. Però és un pressing que aquí també estem perdent. I després el contingut. Jo crec que ara mateix tenim la possibilitat de crear més contingut que mai en català. Ara, no esperem ser els més guapos de la festa d'arreu. És a dir, jo crec que ara tindria d'haver un esforç tant institucional com a nivell individual de dir, mira, jo m'obro el meu compte de Twitch, faig el meu stream o jugo les meves partides a Twitch amb els meus 4 col·legues del barri o del poble o de la ciutat i que serem 10-15, però si això ho fem tots, si ho fem 10.000 persones, 10.000 persones per 10 o 15, ja som 100.000 persones allí. I crec que s'està aconseguint. És a dir, nosaltres vam entrar en aquest projecte de Gaming.cat i creadors fa un any, exactament, i fa un any érem la meitat de canals en directe que avui en dia. I els viewers, ni te digo. I a part, d'un any cap aquí, ja tenim
un partner en català a Twitch, que són l'Auteta Folk, i alguns que estan ja treballant per arribar-hi. A partir d'aquí és dir, què fem? Una cosa tradicional de creem una gran cúpula que tot vagi baixant com una superlliga, no? Fotem escales a dalt i va llegar a los de abajo, o apostem individualment, no sé com s'ha de fer, és molt complicat, també us ho dic, però apostem a que cadascú s'obri el seu servidor, el seu ordenador, el seu Twitch, el seu compte i creï el seu contingut en català. I a partir d'aquí arribarà als 10, 15, 20, 30 companys que té, que si els hi pot interessar acabaran consumint, o farà la raid amb un company que creu que fa bon contingut i ens anirem compartint aquest i crearem la nostra comunitat. Però anar per lliure o fer una cosa mastodòntica per a després competir contra altres, jo crec que un suïcidi. Això, bueno, ja sabem com ha anat tota la història i aquí ens podrà il·lustrar segurament millor el nostre company de... no me'n recordo el nom, dels audiovisuals. Jaume, perdó. El Jaume, però abans, igual que ell a l'escola no llegia català i s'aprenia a casa, doncs ara estem a l'època digital que tornem a tindre el mateix hàndicap i estem al mateix encreuament. És a dir, des de casa cadascú tindrà d'aportar el seu granet d'arena per a que dins la web hi hagi contingut audiovisual en català, que no serà el Dragon Ball, segurament. Potser hi haurà algun Magori Art o alguna cosa que potser crearà un còmic o una il·lustració superxula i ho petarà, però a partir d'aquí és donar una oportunitat a contingut, sembrar, i quan surti un arbre verd, a recolzar-lo principalment, perquè també som donats a hatejar una mica entre nosaltres, recolzar-lo principalment, igual que estem fent ara amb Miquelets TV, perquè la gran tasca que ha fet de donar a conèixer que hi havia contingut en català, però que jo el que dono més valor és que ha donat a conèixer la comunitat de Twitch en català, perquè tornem al mateix, Twitch és l'única que ha capçat el català com a llengua oficial, no? Perquè YouTube i Facebook no la reconeixen i per això estem aquí dins. I a partir d'aquí tots remar cap a la mateixa direcció. Un tindrà més sort, els altres no, però a partir d'aquí crear contingut. I jo crec que ara mateix estem en una posició de crear més que mai català dins de la xarxa i connectar entre nosaltres, que és la clau, és a dir, crear comunitat. Deixa'm, doncs, li passem la paraula al bon home perquè sobre aquest altre debat, no? De si hem de crear nou contingut, si hem de doblar el contingut que ja existia per tenir-lo també en català, si són dues coses que són compatibles o com ho fem tot plegat, perquè al final sembla que són com dos debats diferents, però que tots estan dins d'aquesta mateixa etiqueta més audiovisual català. Què en penses, bon home? En general, molt d'acord al company Noé, això de que, si d'alguna manera trobem els enllaços de l'estudi d'en Jaume, que hi donarem suport en tot el que sigui per difondre la feina que fan i tots els productes que llencen, perquè, a veure, si hi ha una feina darrere, doncs, i a sobre s'ha unit en aquesta comunitat, doncs, que és bo que li donem aquesta visibilitat. I després, és el que voldria oferir més que debatre, és una pregunta a Miquelets també, i és aquesta normativa, és a dir, està clar que Twitch caput, perquè al final no deixa de ser un programa que es fa des dels Estats Units i la qual s'apliquen les seves lleis. L'altre seria, fins a quin punt pot arribar a sortir a compte, potser perquè després tenim el problema de que dins de l'estat espanyol tot el que sigui català, si s'ho poden petar abans que neixi, doncs es peta, d'alguna manera crear mitjans des de l'espai europeu. És a dir, estic en una iniciativa de la qual el que es tracta és de crear espais polítics des de l'espai europeu. Per què no crear espais d'entreteniment en català des d'allà i d'alguna manera que, aprofitar les vies legals que jo et dongui per emetre a tota Europa? Sabeu el que vull dir? És a dir, si d'alguna manera hi ha aquests impediments, perquè recordem que si es va tancar el Cat3 i es va tancar 3XL va ser per normativa espanyola i va ser la manera de fer un pet que al final primer va destrossar a Punt, o almenys el canal valencià que venia abans, i després va servir per també trencar, per deixar d'existir, que existís el 3XL i el K3. Contemplem aquestes vies, no pensem només en clau peninsular, sinó també pensem en vies europees. Que vull dir, hi ha 1000 programes, es poden fer des d'una manera de blockchain, allò amb un sistema no centralitzat, vull dir, hi ha 1000 maneres de fer-ho i
crec que no sé, que contemplem aquestes vies. No sé si Miquelets ho ha pensat també, que potser posant un servidor o inclús creant la seva pròpia plataforma, o sigui, d'alguna manera fer-se el seu propi Twitch o el seu propi Netflix, podria sortir a compte? Aquesta és la pregunta que si s'ha plantejat o si d'alguna manera ho veuen viable. A partir d'aquí, doncs, tiro la pilota. Vale. De primer moment, el fet d'estar a Twitch era per el fet de poder arribar a la gent d'una forma més directa, perquè Twitch és una plataforma comercial que fa poc que ha començat a fer un boom. És, diguem, el germà petit del YouTube, i necessitàvem una plataforma que tingués aquesta capacitat d'engagement, perquè sí, n'hi ha moltes alternatives. També aquestes setmanes s'han proposat moltes per missatge privat, però si fem una càmera d'ecos amb una plataforma pràcticament desconeguda o que no tingui l'accessibilitat per posar-se en un Smart TV o només es pot fer des del navegador i l'accés és complicat, el nostre projecte li passaria com li passen les webs de descàrregues, com Anime Lliure, Flux o Mechanoscript, que no es coneixen i per això tampoc es fan servir amb la preferència que sí que fa servir plataformes assentades i que són més accessibles, plataformes comercials. L'altre punt és que fer el que estem fent nosaltres tampoc amb el contingut que ho estàvem fent no ho podríem fer, encara que sigui normativa europea, perquè el problema seria el mateix, arribaríem als propietaris dels drets i ens demanarien o treure o, evidentment, pagar-los. Si no, potser les distribuïdores nacionals, perquè no estirem en àmbit peninsular, sinó en àmbit europeu, potser a l'internacional, que vingui directament la productora japonesa i em digui, escolta, això o me paga. Perdona. Ah, sí, la rei de... Entren ara. Potser tindràs de tornar a introduir pels 30 que han entrat. Sí. Doncs fer-lo perquè de forma persistent, perquè tinguem aquest plan B, però no arriba a la gent, no serviria de res. Per això ho vam començar a Twitch amb el risc de que un dia finalitzaria l'aventura a Twitch. O sigui, no ens arriba de sorpresa. I el fet era dues coses. La primera és tornar a crear la consciència de que necessitem entrar encara sigui a males, o sigui, encara que sigui de forma invasiva a les plataformes més comercials que s'estan consumint, perquè el català sigui visible, perquè no estiguem amagat en un servidor a Estònia amb una web, amb una direcció que no tingui, o una aplicació que no tingui un accés fàcil. I en segon punt, arribar a aquest punt de crear aquest debat i aquesta consciència de si encara que tinguem aquest hàndicap de que hem perdut molta televisió de qualitat en català per problemes econòmics, sinó també perquè la gent s'està adaptant a noves fonts d'entreteniment, doncs aquest debat de si les condicions adverses ens han de deixar, el fet de no fer el correcte ens ha de deixar de no intentar-ho. I fer-ho descentralitzat sí que seria ideal, però fer-ho legal seria el millor. Això també. Deixa'm agafar el tema i passar-li també la pilota al Jaume. Primer de tot, ens han comentat que podem allargar una miqueta més de les 9. Per tant, moltíssimes gràcies. No tornarem a començar com algú ha demanat pel xat, però sí que seguirem una miqueta més. I agafant el tema que dèieu ara, a nivell de continguts i legalitat, primer, dividir una sèrie de coses. Jo crec que sí que podem reclamar algunes coses, com per exemple les plataformes com Twitch s'estan agafant a les lleis americanes, però a l'hora d'estar emetent contingut fora dels Estats Units, jo crec que aquí hauríem de poder reclamar que s'ajustessin a cada una de les legalitats.
això no treu que el que estava fent Miquelets s'ajustés, no? Vull dir, com deia Miquelets mateix, ells eren conscients que això tindria un final perquè no tenien aquests drets, i llavors també llegia pel xat que és impossible parlar amb TV3, que no hi ha manera. Nosaltres ho hem intentat, quan vam plantejar fer aquest debat ens vam posar en contacte amb TV3 per veure si podien donar la seva opinió, si més no, en aquest debat. També és veritat que ho hem fet amb molta urgència i no ens ha arribat cap resposta, però a partir d'aquí quines possibilitats tindríem a nivell legal i si val la pena seguir per aquest camí o, com també s'apuntava pel xat, el camí que ja està fent creadors, no? Que ja són més de 400 creadors de contingut en català, abans ho deia el Noé, no? Altres expectatives, sí que estic d'acord amb aquesta part de nostàlgia i que és un contingut al qual hauríem de tenir accés i que potser s'hauria de poder pressionar a l'administració i no a TV3, sinó al final qui mana a TV3 és l'administració perquè aquest contingut que no s'està fent servir com a mínim estigui a disposició, però quines alternatives creus que podríem trobar, Jaume, en aquest sentit? Crear nou contingut, legalitats europees, espanyoles, americanes, què en penses de tot plegat? I així tornem una mica a situar el debat en el fet que ha provocat aquest debat, no? Que és el tancament dels canals de Miquelets. Gràcies. Bueno, jo faré com tots els tertulians que es cobren els seus diners, és dir, jo no sóc un expert. A veure, jo no sóc un expert en drets, però a veure, s'està canviant, els americans, no sé si us heu adonat, que des de que les empreses, quan tenen ja molts clients a Europa, el que els obliguen és a que posin una delegació a Europa i et canvien el contracte. Ho ha fet Google, ja ho fan diverses empreses, que la Comissió Europea els ha obligat a tenir unes relacions no amb els Estats Units, sinó amb una delegació d'ells aquí. Normalment Irlanda ha guanyat el terreny en moltes de les plataformes aquestes, no? Allà s'han posat les seus. Aleshores, què passa? Que també hem rebut uns canvis amb la regulació per aquest motiu, perquè ara ja treballem amb Google Europa o treballem amb altres empreses a Europa. Què passa? Doncs que les lleis europees són fins i tot, malgrat, potser estic equivocat, les lleis europees són més restrictives que les lleis americanes amb aquest tema dels drets. I per això et fan signar un ok a la legislació canviada. Llavors, ells el que passa és que encara continuen treballant amb les màquines i els robots i les xarxes. Evidentment, es treballa descentralitzat, però hi ha sistemes de control que encara no estan descentralitzats. I d'aquí ve que els robots continuïn funcionant i, evidentment, el de Twitch, que no és... O sigui, això és Amazon. Amazon també vol controlar aquests continguts perquè Amazon està ara lluitant com desesperat per aconseguir crear un ecosistema propi, i és una batalla que està lliurant amb aquest tema dels continguts amb altres empreses. I clar, ajustar-se a la legalitat realment ho hem de fer a Europa. Heu vist, per exemple, que el Parlament Europeu no ha volgut, ha votat que no, perquè la majoria ha votat que no, a liberalitzar les patents de les vacunes. Per què? Perquè estem dominats d'alguna manera pel mercat. És el mercat el que mana. Llavors, el mercat no deixa, d'alguna manera, que aquestes legalitats s'alliberin perquè els que tenen la paella pel mànec han de continuar sent les grans corporacions.
ja no hi ha televisions públiques, hi ha empreses i anunciants que controlen aquestes televisions públiques. No podem esperar subvencions si no estem en un règim socialista comunista, perquè avui en dia, fins i tot encara que tinguéssim una república pròpia catalana, la majoria social que vota a Catalunya vota lliure mercat i vota capitalisme. Aleshores continuarem amb aquest tipus de restriccions i està molt bé doncs, que es creï una cosa com creadors en el que d'alguna manera podem arribar a canalitzar alguna d'aquestes mentalitats que ara, abans ho deien pel mateix xat, no? Diu, les meves filles estan assegudes davant de la tele, però no miren la tele, estan mirant YouTube. Què passa? Que nosaltres podem ser aquest contingut, d'alguna manera, si ens donem prestigi i podem arribar a donar coses diferencials. Clar, el que passa és que, per exemple, jo que acabo d'arribar, jo vaig entrar al mes de febrer amb això i vaig conèixer creadors i realment, com a jo no soc boomer, jo soc més enllà dels boomers, i resulta que, clar, que em trobo que no connecto, no? O sigui, no connecto amb la gent que està jugant i que són bellíssimes persones, perquè alguns els he conegut i realment m'han ajudat i m'estan ajudant molt a introduir-me aquí tecnològicament i tal, i com a concepte, però clar, jo no puc estar jugant amb ells perquè no entenc per què, quina és la gràcia, malgrat jo sempre he jugat a videojocs, però clar, el tema d'exhibir-te d'aquesta manera no ho acabo de veure. Però, clar, com aconseguim que també tinguem generacions anteriors a les vostres i generacions... Clar, meves, jo dec ser una excepció, no? Suposo, però clar, gent anterior, aconseguir-la, enganxar-la, vol dir que també hem d'enganxar els pares i dir-los que aquí fem coses bones. Però clar, no pot ser que el 90% del producte sigui videojoc. Haurà de ser alguna altra cosa. Però aquesta altra cosa és cara de produir, és cara de fer. A mi, fer 2 hores a la setmana de 2 temes diferents em costa 4 dies per fer-ho bé. Però jo també ho faig d'una manera equivocada, perquè jo em penso a vegades que estic fent televisió, i és un error. No estic fent televisió, estic fent... Home, tècnicament, morfològicament, la paraula és així, televisió, però no puc estar fent televisió. Haig d'estar fent una altra cosa, perquè és una altra cosa la que vol la gent, no? De què era la pregunta? No has respost gairebé la part més important, que era tota la part legal, i deixa'm doncs que l'agafi i tiri la pilota de nou a la resta, perquè ara el que ens queda és quin és el contingut que hem de generar, no? I aquí agafaríem doncs l'última etiqueta, que és Tots som Miquelets. Deixa'm que agafi un parell de temes que han anat sortint. Un és que la llei catalana o l'espanyola és més restrictiva que l'europea o que l'americana. De fet, els drets d'imatge aquí, o els drets d'autoria, perdó, es conserven 70 anys després de la mort de l'autor. Això perquè quedi constància. Crec que tenim molts anys encara perquè vencin molts dels drets d'aquest contingut que estem abocant avui en dia en canals com el de Miquelets. Per tant, digue'm, Jaume, perdona. Sí, no, només una cosa, molta gent, i molta gent ja morta, el que va fer va ser crear empreses perquè gestionessin aquests drets i això ja no caduca, perquè resulta que són empreses que ja no estan gestionant els drets d'autor, sinó que estan
gestionant la propietat intel·lectual d'aquella obra. Això fa que moltes... jo, per exemple, he hagut de demanar permís als hereus d'una senyora que surt a la pel·lícula Metròpolis del Fritz Lang per una exposició de la Caixa, i resulta que aquella senyora que surt, els seus drets d'imatge els té una empresa que són els hereus d'aquella senyora i que està, d'alguna manera, la seva imatge patentada. O sigui, imagina't, I això vol dir que l'obra és de domini públic, però si tu vols fer servir aquell tros en el que surt aquella senyora, has de demanar permís. Espectacular, espectacular, Sí. Clar, això passa amb els llibres de gent italiana, amb pel·lícules de Fellini, això passa amb coses que té la Warner i la Metro, amb música i tal, en què són societats anònimes o societats, corporacions que tenen aquests drets i ja no caducaran mai. I és brutal. Per això ve, per exemple, la venda... Però això ja és especulació. Oh, clar, és que estem en un país capitalista. Estem en un món capitalista. Clar, Aquí és on volia recollir el discurs. És veritat, tot això que comenta el Jaume, vull dir, podíem haver aprofundit molt més, però crec que s'hauria fet molt farragós entendre els racons de la llei, no? Vull dir, els drets morals, els drets d'explotació, quins són transferibles i quins no. Tot plegat és com molt complicat i són molt complicats perquè al final hi ha hagut molta pressió des dels mercats. I aquí vull agafar la part final d'aquesta xerrada i és que el Jaume introduïa tot plegat es mou pels mercats, però en els mercats hi ha un actor importantíssim que són els compradors, no? I al final, si som nosaltres qui hem de fer aquesta pressió perquè els mercats canviïn i no els mercats qui fa la pressió a l'Estat, que és el que ara mateix està passant i per això aquestes lleis tan restrictives. Llavors, com ho fem per canviar aquests mercats? Quines alternatives tenim? Quin contingut hem de generar? Fem l'última ronda perquè ja ens passarem de les 9 de la nit, que és quan ens havíem compromès a acabar, i agafem doncs, l'etiqueta Tots som Miquelets amb la veu de Miquelets per tancar amb aquesta última declaració de cadascú de vosaltres. Vale. Parlo de l'etiqueta o al·lusió del que s'han comentant una mica? Fes una mica de tot, pensa que ja estem en minuts finals, per tant mirem de resumir tot una mica, cap allà on vulguis tu encarar-ho, en el fons. Vull dir, si aquest debat està avui aquí és pel vostre cas, per tant, com tu consideris. Vale. Parlaré d'un parell de cosetes, intentaré que sigui breu, que s'han comentat al xat. I finalment aviam si tanco amb la de l'etiqueta. Vale. El tema, abans se comentava també que nosaltres, com que hem estat molt temps emetent i ho fèiem públiques al principi, sobretot per les estadístiques, sobretot al principi del canal, això hi ha gent del xat que ho sap i que ho ha preguntat, totes aquestes dades es podrien fer públiques. Sí, anàvem fent-les públiques perquè la feinada que donaven no podíem continuar fent seguiment, i hi ha una pàgina web que és Twitch Tracker que encara que no doni per dia l'streaming les estadístiques, que aquestes sí que tenim algunes guardades i que les anirem mostrant perquè no les guardem per nosaltres, passa que per una qüestió de temps i no hem pogut enfilar-lo perquè aquestes estadístiques no siguin simplement imatges. Al Twitch Tracker podeu veure l'overall de les nostres estadístiques, que és molt interessant, perquè allà també es veu que filant amb un altre punt era de si, com que Esport 3 dona diners i l'anime consumeix diners, si valia la pena apostar per un canal anime, i també el punt de si aquesta aposta ha de ser solidaritzant el gasto dintre del pressupost dels audiovisuals dels mitjans públics. Sí, nosaltres estàvem creixent bastant bé fins que vam haver de treure les sèries més top,
quan ens van demanar retirar-les, Bola de Drac, Nuyasha, Ranma, etc. Aquestes sèries arribava a uns punts molt alts. Sí que és veritat que els pics més alts no els hem fet llavors, perquè parlem del febrer, però perquè encara manteníem una sèrie top com One Piece, que ens donava els millors números. Algunes pel·lícules també que hem fet com Conan han donat molts bons números també. O sigui, podríem, que també es plantejava, fer un canal, que això ho comentava Magori, en plan, han estat posant sèries amb llicències com de Selecta, Look, Arite, Alphabet, etc. Sí, i haurien de fer-ho amb no llicenciades, o, per exemple, sèries o pel·lícules, ara sembla el Cap Hiroshima, que està en una laguna que no la té ni Déu, i aquesta es podria emetre perquè ningú es queixaria. Sí, però, per exemple, que ara que tinguem millors pics aquest últim mes per l'evolució del canal, tenim una mitja molt pitjor perquè tenim més sèries comercials que a la gent li agrada consumir, com Bola de Drac o One Piece o Inuyasha, donaven a mitja més alta perquè retenia l'espectador durant més temps al canal. Entonces, ¿qué pasa? Que al final, sí, podríem fer aquest canal B descentralitzat o dintre de Twitch, encara que potser la normativa de Twitch ja es tornaria molt més restrictiva, perquè abans de preguntar-te si tens A3, segurament et xapa el canal per cures en salut, dirà, mira, això és contingut visual, no ens han informat, això fora. Però aquest contingut qui el veuria? Perquè estaríem al punt de partida de per què s'està consumint un contingut que no és de qualitat a les xarxes socials per les noves tecnologies. I un altre punt que volíem arribar és que no, volíem el contingut de qualitat. I bueno, també en privat m'han passat un pressupost per la llicència de Bola de Drac i bueno, sí, els números són astronòmics. I aquest és el punt. No? Un altre punt de debat seria potser un canal d'anime, com teníem abans, un canal juvenil, no seria tan rentable com un canal d'esport perquè no genera diners. També perquè no, a part de que no n'hi ha dintre del contingut, com per exemple en partit de futbol, no hi ha sponsors. La publicitat l'has de fer després de les sèries. No hi ha manera de fer aquest flux d'ingressos, però com que el punt del debat per afegir anime, contingut de qualitat per als joves, no és fer un negoci rentable, perquè estem parlant de televisió pública, sinó s'ha d'assumir com un cost perquè la inversió no es fa per guanyar més diners, per créixer més les públiques, sinó la inversió és per guanyar més espai lingüístic a la població catalana, o sigui, més utilitat i això és un guany cultural i d'identitat. O sigui, la inversió és social. Això també es parlava de, bueno, si fóssim un socialcomunista es dona igual, perquè al final és, si fóssim un estat socialcomunista, encara que poguessin ser més estrictes amb les lleis i amb les empreses, també les empreses tindrien més reticències per deixar-se vendre les seves llicències, perquè dirien, bueno, igualment haurem de parlar de preus. Al final sempre s'ha de negociar els preus perquè no són els propietaris són ells. Parlant de preus, doncs, si et sembla, fem l'últim torn de paraula per cadascú per no passar-nos massa de les 9, que era l'hora límit que ens havíem marcat. Recordar, perquè algú està comentant que per problemes tècnics avui la connexió va amb delay. Hem cregut que era important mantenir aquest debat perquè l'important era la veu i no la imatge. I també recordar que la veu de Miquelet se sent distorsionada per una qüestió del tot lògica. Estem parlant d'un canal a qui li han tancat el canal per qüestions legals i, per tant, també hem tingut aquesta iniciativa per poder intentar distorsionar fins on hem pogut la veu de Miquelets. Dèiem, entrem en el tema diners. Els diners ho mouen tot, el mercat ho mou tot. Comentava Miquelet si seria rendible o no un canal d'anime, si les televisions públiques han de pensar o no en la rendibilitat en aquest sentit, i al final tot plegat es resumeix a comprar i vendre drets d'autor i a tenir publicitat, no? Que al final avui en dia és el que està mantenint-ho tot plegat. Què en penseu, Noé? Fem l'últim torn de paraula.
Bé, sí. Tot el tema audiovisual o l'entreteniment, és a dir, es mou a base de diners. És a dir, no només amb això, sinó que ja ha absorbit l'esport tradicional, ja és un negoci d'entreteniment, entenc jo, o acabarà sent-ho d'aquí 2 dies. A partir d'aquí, jo, amb el hashtag Tots som Miquelets, ens hi sumem com a iniciativa de protesta, no?, de que no hi ha contingut audiovisual en català, però nosaltres ho eixamplem no només a una tele pública, és a dir, ho eixamplem a tot. És a dir, volem que si el públic està a Twitch i els xavals estan consumint YouTube, potser té TV3, potser té ser una altra cosa, una altra plataforma, això no ho tenim de parlar entre tots, suposo, i decidir-ho, però la cosa és que hi hagi contingut en català, si pot ser de qualitat, com pot ser un Bola de Drac a la meva època, que ara potser seria un altre programa, doncs millor, però nosaltres, i això ho dic ja a nivell personal i també a nivell corporatiu, nosaltres apostem més al que us deia, no? És a dir, si tenim 10 a repartir, perquè també el que estic veient pel xat és que tothom diu, ei, doncs subtitulim-ho tot, traduïm-ho tot, emitim-ho tot, i tot amb aquesta vida no es, com sabem tots, és a dir, estem limitats i no es pot fer. I aquí nosaltres sí que decidim que si, per exemple, i sense ànim d'ofendre ningú, però si tenim de salvar amb 10 a Miquelets TV perquè hi hagi un contingut amb anime en català que m'encanta, o que hi hagin 3 canals, com per exemple, ara tinc aquí, perquè he posat el Twitch, el López Norman, la Magori i el Pulga Tejana, saps? I doncs nosaltres, jo crec que s'ha de reforçar més aquest nou contingut en català que no pas una cosa que és un refregit de la nostra època, que ho estem posant en calçador dins d'una plataforma que bueno i a veure què passa, saps? Nosaltres apostem abans per al nou contingut en català, que és el que entenem com a nou contingut audiovisual, i a partir d'aquí, si és una protesta, el de Miquelets, perquè abarqui a tot el contingut audiovisual en català, perfecte, és a dir, inclús una solució, a partir dels manejos ja han marcat els canals amb la Creu Roja, és a dir, que és difícil d'això, però si es fa una cosa paral·lela amb un altre nom o alguna cosa, senzillament és fer un flip de 180 graus a la imatge, baixar 2 tonalitats o 3 l'àudio o pujar els pics i fer un marc, posar-ho en pal i posar un marc de televisió com fan els de castellà, que he vist alguns al Twitter que ho estaven parlant aquesta tarda, i amb això ja l'ordenador no ho veu tan clar que sigui un copyright correcte. Això serien creativitats per assaltar-nos i continuar aquesta protesta activa dins de les xarxes i del món virtual. I res més, és a dir, nosaltres apoyem 100% a Miquelets. La iniciativa que ha fet ha sigut superbona per a conèixer noves plataformes i per a incitar gent a consumir contingut en català, és a dir, igual que està fent la Sotana, que ara està fent raids a petits creadors de contingut, el que estem fent és crear aquesta xarxa i és el que s'ha de fer. A partir d'aquí s'ha de decidir, no es pot tindre tots els animes en català, ho entenc, perquè suposo que hi ha uns pressupostos limitats, però jo crec que també s'ha de reforçar molt el que és el contingut audiovisual en català amb el tema dels creadors que estan sortint ara i que, per exemple, una Magori Art potser d'aquí 2 dies fa una il·lustració i ho dic perquè ha tingut aquí una mica de picabaralla dins del xat de drets de so i tal. La cosa és aquesta, és a dir, potser ella crea un Bola de Drac d'aquí 2 dies, és a dir, potser amb 4 dibuixos seus propis, després ja parlarem si ho tenim de fer amb tema blockchain, posar-ho amb NFT perquè es queda sempre en propietat catalana, etc. Però la clau és ara començar a sembrar el que recollirem d'aquí 10 anys. I és audiovisual en català, hi ha molts bons creadors, no tenim res d'envejar amb els que hi ha unflats, perquè això ho dic amb raó de ser que estan unflats per coses per interessos a altres xarxes, amb altres llengües, però nosaltres tenim de crear el nostre ecosistema, som 7 milions de persones o més que parlem aquest idioma. A Europa em sembla que estem dins dels 5 primers, però dels 10 segurs, de les 10 llengües que es parlen més a nivell internet, és a dir, que s'utilitzen més, el català està dins d'allà, i amb contingut audiovisual podem estar-hi tranquil·lament. Ara, no esperem a tindre un Senyor dels Anillos, un Star Wars, unes coses així, perquè això reporta molts diners i si s'ha d'afrontar aquest tema d'alguna manera, igual que han posat que hi ha un pressupost que val el Bola de Drac 800.000 euros tindre els drets,
potser si ets la Generalitat o qui sigui, no sé qui és el responsable, pots anar amb aquesta productora i dir, ei, i si anem a guany? És a dir, jo te poso una plataforma, qui pagui €1, tu te'n quedes 90 cèntims. Si hi ha 2 persones, tindràs €1,5, però si hi ha 1 milió de persones que miren aquella pel·lícula, doncs tindràs el que correspon. És a dir, hi ha moltes maneres de negociar, perquè estem, el que diguem, el món capitalista té la cosa de que la pela guanya, però darrere hi ha una negociació. És a dir, darrere tu pots acordar uns terminis, és a dir, mira, fem això en català, jo te pago un mínim i el que s'entrega a partir de la plataforma, doncs això ja ho veurem com es dirigeix i mos arrisquem els dos, perquè jo no puc, aquí que me vingos, mira, ho fem en català, val 200.000 milions d'euros. Doncs no. Però si hi ha un mercat, això és el que estem trobant en tema de videojocs. Si hi ha un mercat, les empreses no eliminen un mercat de 7 milions de persones així com així. Ara se li té de plantejar una cosa perquè elles vulguin entrar, sigui atractiva i guanyen ells diners. Bé, doncs a veure com ho fem. I a partir d'aquí, nosaltres sempre apoyant iniciatives de protesta, és a dir, estem dient, a mi m'agrada el projecte perquè me'l vaig estar mirant i Miquelet sempre ha dit que no hi havia una lucració darrere, no es podien fer subs, no hi havia anuncis, etc. Censura, diuen per aquí. Sí, avui no tenim el dia tecnològic, és un problema. Hauríem de pensar si és que estem dient coses que no agraden a algú, però al final tornem a estar per aquí. Censura o no, seguim. Noé, disculpa, que al final avui el problema és que no hi ha manera. Deies, ja per acabar... Acabo? Sí, no? Sí. Em sents? Sí. Vale. Sí. No, era això, és a dir, a partir d'aquí buscar estratègies i buscar creativitat. És a dir, una cosa per les quals estem aquí i encara el català s'està parlant és perquè de creativitat ens en sobra. És a dir, i a partir d'aquí imaginació, constància i cap opció és dolenta. I sobretot l'última, vigilar a caure amb el parany del que ens està explicant el company Joan, em sembla. Joan, no? El realitzador. Sí, no? Jaume. Sembla que sí. Jaume. És que soc molt dolent amb els noms. Vale. Jaume, amb el parany de lo que fan les grans corporacions de tindre els grans equips d'advocats que tot sembla com... És a dir, que tenim la sensació que fer qualsevol cosa ja soc culpable abans de fer-la o quan estic fent alguna cosa inclús legal. I aquí estic parlant pel tema que hem tingut dels drets de Magori Art dels segons. És a dir, el copyright, si no arribes a una sèrie de segons musicals, doncs no es considera que estigues vulnerant aquell copyright. I d'aquí Instagram va fer una gran estratègia i va dir, hòstia, doncs a les stories puc posar una cançó, la que em vulgui, però seran 5-10 segons. Com que les stories són de 5-10 segons, perfecte, doncs jo m'adapto a la llei i cap aquí cap endavant. Però amb això, que no ens autoculpem, és a dir, errors en pot tindre tothom, inclús és a dir, els Miquelets, jo crec que errors flagants seguint una protesta sense haver tingut un rèdit econòmic i amb una, no sé, doncs podria passar com una falta o alguna cosa. I a partir d'aquí, el que digueu vosaltres. Disculpeu, però m'he allargat una mica. Cap problema. 9 i 5. Anem tancant el tema amb 2 talls d'emissió. Bonhome segueix aquí. Explica'ns la teva última intervenció i acabarem per avui, tot i que hi ha gent que demana un segon debat. Jo crec que el tema dona per fer un altre debat. Home. Bueno, jo crec que no allargaré més, o sigui que endavant i crits i a cardar-los a tots. Ja està. Com a conclusió. Gràcies.
Bé, de fet, en el fons és algo del que s'ha anat llegint pel xat i crec que tots hi estarem força d'acord. Jaume, última intervenció i tancarem debat. Bé, gràcies, Jo crec que no em mereixo tancar aquest debat perquè tenim... Per què? Perquè nosaltres també som miquelets, no? Miquelets ho som tots. És veritat que és veritat, hi ha gent que ho ha dit, de que si què passaria si aquí al xat, què passaria si ens copiessin a nosaltres les coses que fem, no? Que no ens agradaria, no? He pres notes abans de coses. Per exemple, en Miquelets ho ha dit, ho ha definit, ha definit el model de negoci. Clar, si tu no tens publicitat i vols fer una cosa amb qualitat i no tens ingressos, aleshores és que el model de negoci falla per alguna banda. Per alguna banda no funciona. Això està claríssim. Noé diu, és que val diners el contingut. Clar, val diners. I per això has de tenir un model de negoci. Per exemple, sí que és una mica fotut el tema d'anar a risc. Per anar a risc ho has de fer amb gent que tingui realment poderío. Perquè clar, si no, qui va... A veure, avui en dia la producció catalana està per sota de mínims, o sigui que ja no podem parlar. O sigui, el que fem nosaltres a Creadors és 25 vegades més en valor que el que pot fer avui en dia qualsevol empresa audiovisual a Catalunya. És en català i en català. És increïble. Per què? Perquè estem tots arruïnats. Tothom, la gent que vivia del cinema viu de les subvencions i la gent que viu de la tele viu de la tele que no paga, o sigui, o que paga poquíssim. Aleshores, això és un problema greu. Això vol dir que aquests 300 que creen contingut a Creadors és molt més, hi ha més talent en joc que tot el que tenen les productores, que avui en dia no tenen ni un puto duro per fer res. A veure, nosaltres aguantem perquè tenim un parell de clients i això ens permet a nosaltres fer documentals que paguem nosaltres, o sigui, no fem ni vercamis, no? Però si no, nosaltres ja hauríem plegat. Reforçar els nous continguts. Correcte, i és això, no podem, o sigui, hem de crear nous continguts, però si hem de viure d'això, ho tenim fotut, a no ser que passi com, a veure, Twitch ens dona la possibilitat de guanyar diners depenent de quants espectadors tinguem. I aquests espectadors venen perquè li agrada el que tu fas. Això vol dir que si barreges el que ingresses per Twitch, el que ingresses per si t'enganxen per product placement, et poden enganxar perquè està prohibit. Però pots arribar a fer qualsevol cosa d'aquestes, recomanar alguna cosa verbalment i potser tens alguns ingressos. Però la cosa és fotuda, però s'ha de fer i tenir nous continguts. Clar, pots fer-ho com a aficionat durant un temps, però no pots fer-ho sempre, perquè no pots aguantar. Tens família, has de pagar el llum i has de comprar nous equips, no? No tenim res a envejar, ha dit en Noé, i és veritat, no tenim res a envejar. Què hem de fer? El model de negoci, hem de fer el tema de creativitat, hem de pensar que no hem de fer televisió. Una cosa, jo dividiria el tema dels videojocs. Els videojocs no és creació, és una altra cosa, és una narració, com si poguessis... És una narració d'un partit de futbol, on hi ha una sèrie de gent que mou una pilota i tu narres el que passa. Això és una cosa, però tenim tot ho altre, aquests continguts nous que s'intenten fer, que són aquests els que realment poden arribar a enganxar i convertir-se en professionals. Jo trobo que sí, i no hem de comptar pas amb les televisions ni amb les subvencions.
tenim un greu problema. Tenim un greu problema que trigarà temps a solucionar-se perquè el capital no vol que les televisions públiques subvencionin res, volen que desapareguin perquè el que volen és controlar. Controlar la comunicació vol dir controlar el que la gent, no el que la gent vol, sinó el que la gent ha de voler. I aquest és un problema greu que tenim. Nosaltres la llibertat que tenim a creadors, no la trobarem enlloc. I res, torno a repetir, tots som Miquelets. Perfecte. Doncs tots som Miquelets. Deixeu-me acabar a mi amb un recull de coses que han anat sonant i amb això acabarem. També per donar la meva opinió, que l'he anat esquitxant, però que em venia de gust acabar així. Una és, com dèieu, estem en un moment de canvi. Un moment de canvi en el qual la tecnologia ens està passant per sobre de les lleis. Dèiem que els mercats som tots. Els mercats no és només el mercat, sinó també ho som la demanda. Canals com Miquelets generen contingut, però també generen demanda de contingut i això és bo. I aquí hem d'analitzar cap a on hem de caminar i crec que és molt important fer aquest debat. El Jaume ho comentava. Com a periodista que pot treballar en qualsevol altre mitjà, si em plantejo el temps que m'ocupa fer un contingut per Twitch i el benefici que em puc arribar a treure, jo crec que no sortiria a compte i no estaríem aquí més de 400 creadors com estem a creadors.tv. Crec que és una que hem de fer entre tots, però que també hem d'apretar a les institucions i animar-vos a tots a que sortim d'aquí, que sortim d'internet. I és que a vegades hem caigut en l'error de creure que internet era una realitat diferent i no és així. Internet és la realitat digital de la nostra realitat del món real. Tot allò que és il·legal en el nostre món ho ha de ser també a dins d'un món digital i en tot cas, si volem que canviïn coses, i crec que són molts els que he anat llegint que volem que canviïn coses, el que hem de fer és pressió perquè aquestes coses canviïn. I aquesta pressió l'hem de fer real i al final és al carrer on es veu aquesta pressió. Són aquestes iniciatives que han d'arribar a qui les ha de fer realitat. A més, existeixen alternatives com iniciatives legals per poder canviar coses i per poder pressionar. Tots hem de pressionar i si pressionar passa, com deia el Noé al començament, perquè tots i cadascú de nosaltres aboquem contingut un dia a la xarxa saltant-nos aquesta legalitat de Twitch, doncs si la protesta ha de ser aquesta, benvinguda sigui, però sobretot posem-hi uns marcs, fem que tot tingui sentit, que tot tingui un camí i en el fons l'intenció d'aquest debat era dotar una mica de contingut al debat i que no fos només un eslògan de tots som Miquelets, que ho ha de ser i que volem que ho segueixi sent. Des d'aquí donar les gràcies per una banda a creadors per haver-nos donat aquest espai per poder debatre un tema que crec que era importantíssim de debatre i que era molt interessant aquests dies amb tot com s'han desenvolupat els fets. Donar les gràcies a Miquelets, crec que som poc conscients de l'important que ha estat avui tenir la veu de Miquelets fent el seu comentari personal i explicant-nos el que pensaven a l'hora d'iniciar aquesta iniciativa i donar les gràcies, com no, al Noé per estar aquí des del començament fins al final, el bon home que ens ha hagut de deixar, s'ha disculpat mentre estàvem acabant de tancar aquest debat, i el Jaume per haver-nos acompanyat i haver donat a aquest debat aquest contingut més de profunditat, que al final és una mica el que buscàvem. Un debat que hi ha gent que reclama que hi hagi un segon debat, si ho reclameu, al final el mercat sou vosaltres. Moltes gràcies per seguir-nos. Gràcies i bona tarda.